Riures, música i humor en un entorn natural als peus de la Serra de la Mussara. Una combinació immillorable per acollir la primera edició del Festival Proscrits. El certamen neix en una reunió d'amics i sota l'organització de la companyia Struc. S'ha dut a terme donant-li una forma íntima, rural i amb senzillesa, però a la vegada amb rigor artístic. La idea era fer un festival diferent, un festival que no estés, diguéssim, etiquetat, no, amb un tipus de festival, sinó que és un festival que vam dir, no, hem de buscar espectacles que una mica reivindicatius, espectacles que facin pensar, espectacles que emocionin, no, que facin sentir, que et facin pensar. Pepa Plana i Leo Bassi han estat els grans caps d'aquest primer cartell de Proscrits. La Pallassa de Valls ha encetat la nit amb l'espectacle A l'atzar, una representació on apareixen diversos personatges de dones lligades per un fil conductor. Jo crec que hi ha moltíssimes coses que passen més enllà, no, de la institució. Per tant, que hi hagin persones tan valentes, que siguin capaces d'organitzar, de somiar, de creure que un festival així és possible. De fet, ho estàvem parlant amb el Leo, no, que bé, que xulo, no, que no tot passin en espais concrets i concertats, sinó que surtin iniciatives d'aquest tipus. Només cal que suportar-les, apoyar-les i estar a favor. Leo Bassi, per la seva banda, ha deleitat els espectadors després de sopar amb l'espectacle I l'último bufón, una funció inspirada en les 6 generacions familiars que l'han precedit com a artista còmic. En un entorn com aquest, Bassi també ha relacionat el seu espectacle amb l'origen del teatre i del clown. Descubriendo este lugar y los árboles, hacerlo hacia al aire libre, es también un poco, finalmente, volver a la fuente, volver a las raíces del espectáculo, del teatro, ser rodeado de encinas, por ejemplo, de los árboles. Entonces, creo que mi espectáculo se va a inspirar también del hecho de estar en la naturaleza, de tener los árboles presentes. Diversos mags també han amenitzat el festival celebrat al Mas del Valent de l'Aleixar i el duet de versions dels 80, Cover Age, ha posat el punt final en aquesta primera edició de Proscrits.